En aquests relats de Dacia Maraini escoltem veus de moltes parts del món, les veus de les dones que conten les seues històries i les veus de l'entorn, els primers testimonis de la violència, la família, el personal sanitari o de seguretat, i el testimoni de les associacions de suport. I aquestes veus ens diuen que el dret fonamental a una vida sense violència no és efectiu per a un gran nombre de dones en aquest món. Bioica està davant dels vidres amb el seu os de peluix sota el braç. A fora plou. Els cotxes passen lents pel carrer i les guiten de fam. Se sent un clàxon que toca repetidament. És Joan. Ha vingut a per tu. Agafa l'impermeable. Vinga, afanya't. Adeu, Bioica, agafa't bé. Fes cas a Joan. Ell ja sap com va això. Escriu només burles. Tens sort, vas a Itàlia. Tens sort. Adeu. Adiós, papá. Ni siquiera una lágrima. Así me gusta. Una señorita valiente que va a conquistar Italia. Tengo hambre. Ahora voy a buscarte un bocadillo. Quédate quieta aquí. No te muevas por nada del mundo. ¿Quieres queso o jamón? Las dos cosas. Este oso que llevas en brazos está muy sucio. Vamos a tirarlo al mar. No, él se viene conmigo. Como quieras, como quieras. Mientras estés tranquila, ¿qué pensará la gente? Un hombre y una niña que riñen en un barco. He dicho que somos padre e hija, tú no abras la boca. Aquí tienes el bocadillo. Pero, ¿qué haces? ¿Te has quitado los zapatos? Ya no eres una niña salvaje que juega en medio de la calle. ¿Veremos al Papa? Veremos al Papa y el Coliseo, y la Torre de Pisa y la Catedral de Milán. ¿Estás contenta? ¿Qué vamos a hacer en Italia? Ganas algo de dinero y vuelves. Te servirá para casarte. Y además tenemos que arreglar el tejado de casa. ¿Ya hemos llegado? Si te preguntan la edad, di que tienes 17 años. ¿Entendido? Aquí están los nuevos documentos. Tu nombre sigue siendo Biolka, pero tu apellido ha cambiado. Rozek, acuérdate, Rozek. ¿Pero por qué? Cállate, que ya hemos llegado. Mira, ¿ves esos dos en el coche negro? Han venido a buscarte. ¿Y tú? ¿Dónde vas? Tranquila, vete con ellos, yo me vuelvo. ¿Pero por qué? Aprende a no hacer preguntas inútiles, Biolka, si no quieres problemas. Dame un abrazo. Adiós, adiós. Joan se'n va. Ella voldria abraçar-lo, però ell ja ha desaparegut. Aquell parell la carreguen dins del cotxe fosc que se'n va derrapant cap a la perifèria de Roma. Jo sóc Gabriela. Benvinguda, Biolka. Aquesta és Kate, té els mateixos anys que tu. Compartireu l'habitació. Així mengeu i així dormiu. Res de telèfon, res d'eixir, res de finestres, res de parlar amb estranys. Ho has entès? D'acord? Cupto bé? Quiero volver a casa. Tornaràs quan arribi el moment. Ara lleva les sabates aquestes i aquest vestit miserable. Totes dues. Tu també, Kate. I ara preparem un bany i ens banyarem amb el gel. L'heu vist mai el gel? Perfumat, suau, sembla un núvol. A casa vostra de segur que ni tan sols teniu banyera. Em xuve el que vulguis, Kate? Només un vàter fastigós al pati, ja ho sé, ja ho sé. Els cabells se llaveu amb aquest xampú. No vull poix en aquesta casa. Així teniu les tovalloles. I aquests són els vestits nous. Si teniu gana, podeu menjar tot el que vulgueu. Heu vist la nevera? Està ben plena, hi ha de tot. A casa vostra, ni tan sols a Nadal, veieu tot aquest menjar. Llet, ous, formatge, présecs, raïms, galetes... Podeu menjar tot el que vulgueu. Si necessiteu res, toqueu aquest timbre i jo rebré de seguida. La porta, però, ha de romandre tancada, igual que la finestra. Per què plora aquesta? No siguis idiota, menja i dorm tranquil·la. Aquesta nit vindrem a per vosaltres amb el cotxe. I au, a ballar. Y ala, a bailar. ¿Has entendido, Kate? Vamos a bailar. De nit, dues xiquetes, una albanesa i una altra ucraïnesa. Després de rentar-les, desinfectar-les, maquillar-les i pentinar-les, són lliurades a dos joves ben vestits. Tots dos les veuen baixar les escales amb les faldilles per sota el cul. Les cames velades per unes calces de forats, sabates de taló alt, top centellejant, jaqueta de vellut que ressalta els ulls rossos. Uau! De por, guanyarem un bon grapà de diners. I ara anem! Digues a la xiqueta que tira aquest os brut i fastigós. Ja ho he intentat. Si el lleves es posa a cridar. Doncs tu l'agafes i el tires.
No vol dir que no agrada més així. Ben agafada la seva joguina, com una xiqueta. Merda, la policia. No acceleres, tros d'imbècil, tranquil. Somriu, fes com si res. Jo sóc mà. Entreu, entreu. Una mica de perfum per llevar-los de sabó. Espereu així. I sigueu amables. Els senyors paguen bé. Volen xiquetes ben joves, encara verges i intactes. Tu has de dir que tens 10 anys, Bioica. Te'n recordaràs? 10. 10 com els dits de la mà. I tu, Kate, en tens 13. Eres tan alta que ningú no creuria que tens 10 anys. Però 13 poden passar. No estarà molt de temps, els senyors. Tanqueu els ulls i penseu en una altra cosa. No us farà mal, però res de cridar, plorar, escapar. Clar? Cuptó bé? Dóna'm el set, Bioica. No pots anar sempre amb ell. Ah! Ara també rapes? Molt bé, molt bé. Ho he entès. Queda-te'l amb tu. Mentre estigues tranquil·la i somriu, vinga, somriu. Són senyors molt importants. Advocats, enginyers, doctors. Paguen bé. A les dues xiquetes les tanquen amb clau en dues habitacions properes. El llit cobert amb una pell, un espill gran fumat, un llum de peu amb perletes, una butaca amb una funda de flors. Bioica barra els ulls i la boca. Es pregunta on deu haver anat a parar el seu os malec, que l'home ha llançat amb una manotada quan l'ha abraçada. Abro los ojos y veo al hombre sacando de los pantalones una salchicha oscura. Eres la moda chiqueta. A lo mejor ha perdido una hija. Tiene un aspecto frágil. Pero, de repente, ese hombre ridículo se pone furioso, se me tira encima, me aplasta con su cuerpo y me zarandea como que si quisiera despedazarme. La tempesta passa i el nan roman al seu damunt gemegant lleugerament. Fa olor de gos mullat. Bioica, amb petits cops, intenta apartar-lo, però ell dorm i ronca. Només mitja hora més tard, sembla que es desperta d'un somni catalèptic i la mira somrient. Però com t'han vestit? Pobra nena, Té, a què espera tu? No li ho digues a ningú. Ja sé que et roben aquests lladres. Jo he pagat per la teva primera vegada. Però quan guanyaràs tu? Agafes aquests 50 euros, amagues sota els sostenidors, que no els veig a ningú. L'home fa una reverència còmica i després se'n va. Bioica roman al llit pensant que el seu cos s'ha fet de pedra. Com podrà moure'l? Només amb un gran esforç s'arrossega fins a terra. Agafa el seu osset malec, que troba tirat a un racó, l'espolsa, l'abraça. Amb ell no se'n sent sola. La grossa mà és davant d'ella amb la mà parada. Res de robar, res de quedar-se els diners. Si no, pal. A mi no m'amagues res, entesos? Res. ¿Cuptó bé? No consigo dormir. A lo mejor estoy ya muerta y mi cuerpo y mi mente se están transformando en un infinito paisaje rocoso. Pero hay algo que me devuelve la vida. Es el llanto insistente de Kat. Me tapo los oídos con manos y me hundo en un sueño helado mineral.